Aquest cap de setmana arriba una de les cites esportives més emblemàtiques de la ciutat, la Zurich Marató, que aquest any corre al ritme de Barcelona. La cursa del llarg recorregut, amb més de 42 quilòmetres, és la quarta més important d'Europa i aquest any celebra la seva 35a edició. A més, els aficionats al running no es poden perdre la Fira Expo Sports, que s'instal·la aquests dies a Fira de Montjuïc. També té lloc aquests dies un dels esdeveniments de referència pel que fa a l'orientació d'estudiants. Torna al Saló de l'Ensenyament. En el seu 25è aniversari, el Saló reuneix prop de 200 expositors que mostren les seves propostes d'estudis de batxillerat, carreres universitàries, de formació professional, art o idiomes. A més, s'organitzen tallers per fomentar l'emprenedoria i la ciència i les noves tecnologies tindran espais específics. El llibre de Montjuïc arriba un clàssic de Lope de Vega filtrat per la mirada de Lluís Pasqual, El Caballero de Olmedo. La Companyia del Lliure i la Companyia Nacional de Teatro Clásico s'uneixen per entrar de ple en el segle d'or i plantar cara a una de les peces més líriques del literat. I aquests dies encara sou a temps de veure les darreres funcions de Dones com jo, amb T de Teatre. Aquesta comèdia negra ens presenta quatre dones que s'acosten als 50, una d'elles, que ho ha abandonat tot, rebrà el suport de les altres. Si voleu saber si tornarà a la seva vida anterior, no deixeu d'anar al Romea. En un any i mig, poquíssima activitat. I de cop se't va despertar una guspira. No te'n riguis. Li pregunto. Aquestes són només algunes propostes, però a Barcelona hi ha molt més per fer durant el cap de setmana. Gaudiu-lo.